I abans de començar passarem un vídeo de la relació de llarg termini que tenim amb el bàsquet des de l'inici gairebé del bàsquet. Bon dia a tothom i benvinguts per estar aquí. Primer de tot, voldria agrair la presència del secretari d'Estat d'Esports, Justo Ruiz, també per estar avui aquí fent acte de presència. Aquest matí estàvem fent un cafè amb el Gorka i recordàvem els inicis del club, no? Que es va fundar l'any 1970. I tot i que no hi ha dades, com vèiem també en el vídeo, Morabanc ha donat suport al club des del principi. No ben bé el primer dia, però des dels anys 80 ja estàvem recolzant el club de bàsquet. No? Suport que hem anat incrementant amb els anys, no? Fins doncs, als segons ascens que han tingut a la CB, doncs, on vam fer doncs, aquest contracte de 10 anys, on també doncs, portava el nom de Morabanc. Aquest any, ha passat el que ha passat, ha sigut un any doncs, més complicat per l'equip, han baixat a l'Alep, però nosaltres, com a entitat que formem part ja també d'aquest club, no? Com a part del nostre ADN, doncs hem volgut significar i extendre el nostre compromís amb el club en aquests moments també complicats. No? I avui doncs, hem rubricat aquest acord que hem firmat ara amb el Gorka, un acord per 7 anys més, val? On bàsicament el que fem és, doncs, com deia ara, doncs, demostrar i suportar el club en aquests moments doncs, més complicats, però que estem 100% convençuts doncs, que aconseguiran, no? Em deia el Gorka, doncs, per tercera vegada pujar a la CB. Afortunadament, tenen un equip gestor de primera, un equip gestor doncs, que ha demostrat any rere any doncs, que saben superar els moments complicats,
I estem convençuts tots que això serà una, doncs, una altra vegada doncs, aconseguiran superar aquests moments. No? I res, doncs, volia doncs, fer doncs, aquest acte i també doncs, per commemorar doncs, aquest acord que per nosaltres és molt important. Moltes gràcies. Moltes gràcies i passem la paraula a Gorka Xas, president del Mar Mancator. Gràcies, Mireia, gràcies a Lluís per les teves paraules, gràcies a vosaltres per estar aquí. Bueno, com tu deies, la relació que tenim és des de fa molt, no? La sensació que tenim és que sempre hem estat plegats i és que jo crec que sempre ha sigut així. Les imatges no ens deixen veure fins a quin punt i concretar una data, no? Però el record sempre està la presència d'estar amb algú amb qui comptes sempre, no? Gairebé amb una sensació de tenir... estar associat al banc, de tenir un germà gran, no? Un germà gran que està, doncs això, en els moments que més el necessites i avui és un dia d'aquests, no? Un dia on necessitem el màxim de suport i una vegada més doncs l'acord que avui presentem doncs, ens fa sentir així, no? Ens fa sentir recolzats, arropats, que esteu al nostre costat, que seguiu confiant en nosaltres, doncs, tenint una resposta boníssima de tots els patrocinadors i en especial la que presentem a dia d'avui. I per tant només podem fer que congratular-nos de l'acord que hem pogut signar avui i que estem convençuts de que serà doncs, això l'impuls que necessitem doncs, per tornar a tenir objectius ambiciosos aquesta temporada, nous objectius, nous reptes que esperem afrontar amb el màxim de garanties precisament amb vosaltres. No? Obrirem un torn de preguntes. No és un dubte, l'inici de Morabanc com a esponsor principal va ser just a pujar a fer? No, el que comentàvem. Com a esponsor principal, no? Com a esponsor principal. No, va ser la, com a, posant el naming, ja va ser l'últim any de LED, ja compartia amb River el naming. Era River Andorra o Morabanc? Era River Andorra, és veritat. A nivell de xifres, si es poden donar, si es mantenen les xifres, com es mouen, les altres suport. Nosaltres tenim per costum no dir les xifres. Però que no diem les xifres, però sí que el que podem dir és que mantenim exactament les mateixes xifres que han vingut fins ara, independentment de que estiguin a l'EP o que estiguin a CB. Estem, de fet, no només nosaltres, sinó em sembla que han tingut recolzament també de la part de govern i de tots els sponsors en aquest any doncs, per intentar doncs, pujar un altre cop a CB. No? Sempre més, la prioritat de temes esportius. No sé com està a hores d'ara la situació de l'Oriol, del Paulí, sembla que, bueno, segons diuen, la volta a Barcelona que pot estar ja bastant encaminada al tema que baixi al Barça, i també m'agradaria preguntar pel tema de Tyson, com està la seva situació, si hi ha alguna novetat. Jo diria que està tot encarrilat. Jo crec que és qüestió d'hores que el tema de l'Oriol es solventi, jo crec que ja està tot parlat i per tant jo crec que ja només queda una part formal i el tema del Tyson, doncs això que sí que ja porta uns altres tempos, la veritat, no, tampoc està a les nostres mans, nosaltres sabem que no vol seguir i per tant quan ja ens digui si ha d'anar a algun lloc o quedar-se, doncs ja ens ho dirà, nosaltres és un jugador amb el que comptem, en teoria, tot i que sabem que vol marxar i veurem el que passa, la veritat, no ho sabem. També volia aprofitar Josep Puigbó, de la Televisió d'Andorra. També volia aprofitar per preguntar-li en referència si hi ha alguna novetat amb els reforços al joc interior, sí que és veritat que doncs, he sabut que exteriorment ja està solucionat, però en referència a aquests reforços de manera interior per l'equip, si hi ha algun jugador que estigui allà previst o que es pugui anunciar ben aviat. Gràcies. Bueno, jo diria que fins ara hem pogut fitxar a qui volíem, com
començant per l'entrenador i tota la línia exterior, que és el que tenim bastant més cobert, encara falta de completar-la amb algun jugador. Estem contents de com s'estan donant els fitxatges, ja que són jugadors prioritaris per nosaltres i hem pogut accedir amb ells. Però sí, és veritat que queda la part també que acostuma a ser més complicada, que és el joc interior, i això doncs, ja preveiem que serà més llarg i costarà una mica més i ens portarà una mica més de temps i per tant haurem de tenir una mica més de paciència. Doncs moltes gràcies, si no hi ha més qüestions, deixarem aquí la roda de premsa i esperem doncs, veure ben aviat el Moravec Andorra tornar a jugar. Així que gràcies i fins a la propera. Gràcies.